Sí. Jo el mig havia reservat per l'Enric. Jo el mig havia reservat per tu. Ja va bé. Bé, família, que contents que estigueu tots aquí. Quina alegria. Uau. Anem per fer el recital de l'Enric. Aquí el protagonista és ell avui. Nosaltres li fem de taloners, no? Què us sembla? L'acompanyem. L'acompanyem. Jo només volia dir-vos que amb l'Enric ens vam conèixer en un dels primers festivals de poesia que s'està fent al Palau de la Música de la ciutat de Barcelona, el mes de maig de cada any, encara ara. Havia llegit alguna cosa teva... Quin any era, això? Jo devia ser el 98, 97, alguna cosa així. Jo és que t'identificava amb l'efecte 2000. L'efecte 2000? Jo ho he escrit com si li expliqués amb ell, però bueno, vosaltres també hi sou, eh? Havia llegit alguna cosa teva i em va impactar sentir-te i el teu aspecte de transgressor i de dir les coses pel seu nom, com a mi m'agrada. Quan vaig tenir clar que volia publicar el meu primer poemari, això sí que va ser el 99, i és aquest, vaig decidir de demanar-te que em fessis el pròleg. No m'ho vas posar gens difícil. En una següent edició del mateix festival vam quedar. De seguida vas dir-me que sí. Un dia et vaig passar els poemes i després de llegir-los em vas escriure la bonica presentació, que si em permets, com que és molt petiteta, la llegeixo un moment. Em va escriure Cançó pels poemes de Maria Josepa Rivera Vallès. La cançó d'amor de l'home perfecte diu Soc com soc, aquí em tens. La cançó d'amor de la dona perfecta diu Te sigues perfecta. Més la cançó d'amor del desterotat diu Seré un altre, sempre seré un altre, pel camí dels teus bujacs, roses, pensaments, quina flor ets. I la cançó d'amor de la dona esquerpa és música. No hi ha lletra, són mirades, sense encàrrecs, que s'agafen fort, sense forçar-se. Okay. Molt bonic. Em permetereu que faci un petit incís, que no us ho llegiré, però hi havia dos pròlegs d'aquest llibre i l'altre és de l'enyorat Pau Guixà, que tots coneixeu, que també es va portar molt bé. Després ens hem anat veient en algun recital, fins i tot recordo el de la meva fonia, recordes el de la meva fonia? On el presentador de l'acte espantat et va dir, perquè tu i jo parlàvem en veu baixa, que estàs afònic. I tu vas dir, no, ho està ella. Sempre havia volgut que vinguessis a recitar a Piera. L'Estanislau i la Eva es van quedar amb les ganes de que vinguessis a la presentació del llibre i sempre m'ho deien, per què no ho fas venir? Ho aconseguim. Allà tenim la regidora, que és la que t'ha de pagar, aquella d'allà. Sempre havia volgut que vinguessis a la Citàpia, al meu poble, el que jo estimo i odio a parts igual, i tot al mateix temps. Enric Casasses Figueres va néixer el 1951, fill de pares químics, és un poeta i traductor català. També destaca en altres gèneres com l'assaig poètic, el periodisme, el drama i la narrativa. El seu nom de ploma és simplement Enric Casasses Figueres, tot i que de vegades també firma amb algun pseudònim. Dels molts premis obtinguts, destaco que el 2020 fores guardonat amb el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Afegeix tu el que vulguis després, no? Has portat... Digues. No, que afegeixi o que resti. Has portat una vida molt nòmada. Ha viscut a Barcelona, a l'Escala, Tenerife, Montpellier, Nottingham, Lluçanès, Berlín i finalment el 1997, diu la Viquipèdia, que vas tornar a Barcelona. Els teus primers llibres daten del principi dels 70 i amb el temps has anat assolint reconeixement dins el panorama poètic català. A la pàgina de la Biblioteca Virtual de Joan Lluís Vives se'n fa aquesta valoració. És un dels més interessants i innovadors de la creació poètica dels últims anys. Compta amb una producció molt heterogènia i extensa, en la qual ha sabut adaptar les seves necessitats expressives de manera original, influències literàries tan dispars com la poesia medieval, el vers lliure, fórmules inventades i més, oi? Abans hi ha hagut una cosa que...
Sí que he viscut aquí i allà, però el Lluçanès... Jo l'he copicat de la Wikipedia, això, eh? Un dia, poder. Ah, bueno, això també és viure. Això també és viure. Ho va escriure el del Lluçanès. Hi va anar i va dir, calla que li poso. També he llegit que eres hereu d'Albert Poderós, d'autors com Salvat Passeig, Foix, Joan Brossa i Cuervo, Vinyoli o el Ferreter. Tu mateix has confessat tributari i admirador d'autors com Víctor Català, Mercè Rodoreda o Fagès de Climent. El seu primer llibre, titulat La bragueta encallada, el publica l'any 1973. He llegit que en tenies més de 30 i no he fet la llista. Us ho mireu a la Viquipèdia. Com el teu nom indica, per mi ets una casa gran de les paraules, de les parlades, de les vocalitzades, de trobar-los-hi un so, de donar-los-hi una vida diferent i com la sentíem abans i fins a tu. Molt bé. Com va la guitarra, per després, per abans o com? Per després, faltaria més. Ara toca una miqueta tu. Ja que l'han descrit. Va, doncs començarem amb aquesta. Acaba de sortir aquest llibre que es diu Marramaus, que és de notes del llegir, de l'escriure i d'això i d'allò. Notes disperses, breus, és un llibre que es pot llegir saltat. A vegades són simplement cites d'un autor que m'ha... Hi ha una pàgina que, dedicada a Modest Urgell, que és un pintor del segle XIX que pintava molt paisatges desolats o platges o descampats amb la posta de sol, bàsicament. I m'ho hem donat un crític important de l'època, que era el Raimon Casellas, amb una exposició d'aquestes que feien al XIX, salons que deien que eren col·lectives i cadascú presentava l'últim que havia fet, aquell feia el comentari de tots els pintors, i el Casellas deia del Modest Urgell más de lo mismo, lo de siempre. I el despatxava així. I amb un llibre que es diu Catalunya, escrit d'ell, del Modest Urgell, i d'escrits i dibuixos, té un capítol que es diu Lo de siempre. I és amb el català que escrivia ell al segle XIX. Ara bé, això és la resposta del Modest Urgell en aquest crític, diguem. Ara bé, pensaran vostès, per què pinta, pues, sempre lo de siempre? Per què ho ven? No, senyors, res d'això. Quan vaig vendre el primer, feia 7 anys que pintava lo de siempre. Doncs, perquè no sap fer altra cosa. Podria ser. I també per no haver encara realitzat lo de siempre tal com jo voldria, tal com ho somio d'ençà que vinguia a aquest món, per on passen tantes i tantes generacions sense haver fet mai res, ni lo de siempre. I després n'hi ha una altra, que és més literària, que és un poeta que es diu Artur Rimbaud, que, segons, no sé, veus el resum, allà va néixer a Charleville, total, amb 16 anys va fugir cap a París, allà es va començar a fer amb els escriptors, els poetes del moment, tots enlluernats amb aquell noi de 16 o 17 anys que era, semblava que seria el geni de la... I en un moment donat s'embolica amb l'altre poeta, el Verlaine, se'n van a Brussel·les a buscar-se la vida, després a Londres, i sempre pensava, hòstia, a Brussel·les i a Londres, van tenir unes baralles també, van acabar una a la presó, i el que sé... Però llavors va passar això. Perquè, clar, Rimbaud era de Charleville, i això per mi era un nom. Rimbaud era de Charleville, i a Brussel·les i a Londres no s'hi devia sentir gaire estranger. Ho dic perquè he vist Charleville a vista d'helicòpter a la retransmissió del Tour de França ciclista. I és una ciutadeta del nord que ben bé podria ser de Brussel·les o del sud d'Anglaterra.
Després hi ha aquell principi de la física, que aquí li dic el petit principiet de la incertesa. O bé talles sense saber què talles, o bé saps què tallar però el ganivet no talla. Aquesta va contra els monosteistes i contra les seves polisteistes. Déu no diu, Allà no fa, Javé no ve, potser només quedem tu i jo. Què? Com ho fem? I aquí hi ha coses que els poso com si són meves, però que, de fet, són coses que he sentit dir. Com deia el gitano, a poc, que el paio corre molt. Aquí ja que hi ha aquest parell, que també hi eren, n'hi ha un que es titula... Gran moment de la història del rock ahir al Teatre Joventut de l'Hospitalet del Llobregat. El concert d'en Pau Riba. Hi vaig participar. Divendres 12 d'abril de 2019 vaig veure i viure des de fora i des de dins i fins hi vaig participar un gran moment de la història de la música rock o rock pop o rock folk pop o com se'n digui i jo hi vaig dir un parell de sonets en en Pau amb la bateria, teclat, baix, guitarra elèctrics dels 30.000 pessetes. Que l'important d'aquí és el títol Gran moment de la història del rock. Vaig pensar, si això, en comptes de ser Pau Riba, fos Jefferson Airplane, tots seríem rics. Ella ha dit això de dir les coses pel seu nom, que ens agrada. Últimament he estat tornant una altra vegada a llegir els trobadors del segle XI, XII i XIII, que escrivien en provençal, l'antic, i he vist que no fan servir eufemismes, no diuen vagina ni vulva, diuen cony, que és el nom, diguem, normal. I fins i tot, si no, fan servir metàfores buscades i intel·ligents. I fins al punt que un dels primers trobadors, Guillem de Peiteu, amb un sol vers, diu la cosa amb el seu nom i amb la seva metàfora ben trobada, que diu, no m'agrada cony guardat ni gorg sense peix. Una visió, aquest es diu el segle XX, l'aportació europea, va en blanc i negre de Godard. Una i un, cara a cara, en una taula de cafè, s'afiguren que fan filosofia, però en realitat fumen. I aquest que no sé si estic ben bé d'acord, però es diu capellans, etc. Capellans són xungos. Diuen què has o què hauries de veure. Poetes, encara pitjors, diuen què veus. Llavors hi ha un espai en blanc i diu, vindrà la mort i portarà les teves ulleres. Un poema d'antiajuda. Perquè la suposada autoajuda vol dir fer-se sol i a fer punyetes, a fer la mà. Doncs poema d'antiajuda. Déu i mare omnipotent, amb ta divina xerrera, no em beneeixis, espera, que ja estic bé malament. Aquí he agafat un títol d'una cançó patriòtica del Jacques Brel que es diu Mon père disait, deia el meu pare, i fa una descripció del seu país. Tot dient, mon pare deia que Londres era un suburbi de Bruges que s'ha perdut en mar. I així va fent la descripció. Jo he fet Mon père disait, però no té res a veure. Mon pare deia,
a la carnisseria, quan et diguin com ho vols, prim o gruixut, digues que estigui bé. N'hi ha alguns que són molt, molt, molt tontes, però també són. Aquest es diu Góngora. Góngora tenia tanta fe que a vegades escrivint, escrivint, se li feia clar. Una cita d'un autor de novel·la negra que m'agrada molt, que és Jim Thompson, diu: vaig pensar que tu i jo devíem haver anat junts a col·legis diferents. I una última d'aquest rotllo literat, diguem, és amb Calderón de la Barca, que em sap greu, però em recordo un acudit molt dolent que m'havien explicat a col·legi, que deia: qui escrivió La vida és una barca? Calderón de la mierda! Però bé, aquesta va, ser, va de veritat, es diu Entortolligaments de llengües. De nen, una de les primeres coses que vaig veure i llegir en castellà va ser els llibres de col·legi, que eren obligatòriament en l'idioma aquest. I en un dels llibres, jo tenia 6 o 7 anys, hi havia una dècima de Calderó de la Barca. Cuentan de un sabio que un día tan pobre y mísero estaba que solo se sustentaba de unas hierbas que cogía. ¿Habrá otro, entre sí decía, más pobre y triste que yo? Y cuando el rostro volvió, halló la respuesta, viendo que otro sabio iba cogiendo las hierbas que l'arrojó. Em va semblar que ho havia acabat entenent tot i em va fer angúnia aquest home que es fot el que l'altre vomita. Bé, ja de nen em fastiguejava aquest art que rebeja en el fàstic. Arrojar volia dir això. Jo també me'n recordo. Aquí n'hi ha una que és per explicar el que és lo barroc. És un detall, però. En lo barroc no hi existeix cap peça de violí sol. Però sí que n'hi ha per violí sense acompanyament, o per dir-ho com ho diuen ells, per violí sense baix. No deien violí sol. Sí, en barrocs. Els estrangerismes enriqueixen l'anglès i empobreixen els altres idiomes. Però l'anglès són un enriquiment. I per al castellà, el català, el francès, etc., són una invasió que va eliminant fauna autòctona. Passem a l'altre. Segon acte. Sense taló. No hi ha taló. Més de coloraines. Aquí hi ha el joc de paraules. Vaig fer tot un llibre sobre unes fotografies que havia fet una dona, una arquitecta, de les gàrgoles de l'església de l'Escala. I me'n van sobrar de poemes. Aquí n'hi ha un que es diu Gàrgoles. I la carota d'aquell simi, allargant la llarga boca, només si plou et dona la nota, si ve moll, la pluja l'ha sostingut. Truquen. Els poneu tots. Aquest és també és del poble de l'Escala. L'escull del mig. És un escull que hi ha a un lloc que li on la creu, que s'hi pot arribar nedant. I allà et pots posar i tocar terra. L'escull del mig. És un poema, per dir-ho així, filosòfic. El voler tirar-se a mar i nedar fins a l'escull del mig.
i un cop allà, el tant si vols com si no vols, tornar. El cel, aquest va contra la... la cuny aquesta, com es diu? Astrologia. Li ho pregunto al cel i el cel no m'ho diu. El cel no diu res. D'altres coses sí, però del que jo vull no me'n diu ni piu. M'hauràs de dir tu. Si els set estels no, m'hauràs de dir tu. A un amic, Marc Valls, si et sona. De Valls del Valls? De pare del Guim Valls. A un amic. Si no existís el mal, digué un dels primers savis, del bé no se'n sabria ni el nom, i és ben possible que fos així. Per contra, jo dic, afirmo i juro, que de bondat n'hi hauria, n'existiria encara que la maldat fos morta. I si algú en necessita una prova palpable, quedem i li presento un amic tan bon home que ho és sense dependre de com siguem els altres. I si el mal es moria, ell seria bo igual. D'aquests dedicats, a veure si trobo l'altre que hi ha aquí. Ah, bé, bueno, ja... Aquí entremig hi ha tota una història com si diguéssim d'amor. Ella es veia apassionada, ell s'hi veia apassionat, i ella va obrir la tomata i ell hi va posar la sal. Complements. És la mateixa que diu: ai, amiga, com m'agrada de veure entre la fumera que puja del plat de sopa la forma tan personal com agafes la cullera. És la mateixa de no haver-te conegut, seria terrible, però terrible, terrible. I no ho sabria. A sobre, no ho sabria. I l'últim d'aquesta sèrie, que és una mica més misteriós, es diu Amor meu. A veure si me'l sé, també és molt petit. Amor meu. A l'armari hi tinc tot de camises que t'aniran grosses, però és igual, són molt velles. Aquí n'hi ha un que posa variant d'un tema de Max Jacob, perquè vaig escriure aquest mini poema en prosa i després, al cap del temps, i amb el llibre fet i tot, em vaig recordar que estava copiat. Bàsicament és diferent, perquè jo vaig posar, anava a posar la mà al pom de l'escala, però hi havia una papallona posada i m'he quedat a baix. I llavors vaig recordar que el poema del Max Jacob és la mort amb la falç, amb una d'això d'esmolar, i va per esmolar la falç, però hi ha una papallona i no va. D'aquestes de la història d'amor hi ha el poema més breu que jo sàpiga del tema. Tinc el rècord. Com més m'estrenys, més m'eixamplo. En realitat, n'estic buscant un de concret, però no vol sortir. Ah, mira. Aquest va dedicat amb una poeta que es diu Núria Martínez Bernis. Ja la coneixeu? Sí. Que no es queixarà. Aquest artista d'aquesta Núria és una persona que, si jo, posem per cas, hagués viscut en aquell temps de la prehistòria, m'agradaria molt de conèixer.
I totes dues coses, conèixer-la i viure a l'edat de pedra, pot ser que ara mateix m'estiguin passant. Sap triar herbes, fondre metalls, desfer baralles i trenar cordes i tot s'ho inventa. Aquesta està feta en un moment que escoltava les cançons aquestes que li diuen Lied, alemanyes en piano i clàssiques, Schubert i així, i em vaig voler fer una. I es diu De nit. En aquest viure tan senzill de tantes vides complicades, sobreposades i trenades, has sapigut no perdre el fil i saps cantar moltes tonades senzillament perquè és bonic. En aquest viure tan senzill de tantes vides complicades, sobreposades i trenades, has sapigut no perdre el fil i saps cantar moltes tonades senzillament perquè és bonic. I quan tot dorm i tu descanses i amb el cap planxes el coixí, qui sap els somnis on viatgen ni quin ball balla l'esperit. Provem allò que hem provat? Serà un plaer. A veure si trobo el punt. Ets molt bo, eh, Enric? Oh. Fixa't tu, pots comptar. Ara l'he perdut. Ara els el deixo jo. Va, costa. Espera que la trobi, tu. Que... Llibertat. De la verra i del bandarra, del puta, de la cotorra, dels petits prínceps, dels torre collons, papa i paparra, de la verra i del bandarra, del puta, de la cotorra, dels petits prínceps, dels torre collonets, papa i paparra, del bagarro que desbarra, del macarra que no curra perquè fa currar la curra, de l'esguerro de l'esquerra i del dretago esguerra, ja no rebrem cap més surra. Tot això. Foli, foli. T'agrada això? No, et sents còmode? Ah, era la... Sí. L'altre, fem l'altre. Així. Bogeries, ànsies, sentiments, impulsos, idees, tot això que semblava dispers, desendreçat i debades, tot es va posar en ordre i a funcionar quan te'n vas posar amb les galtes entre les meves mans. Quan amb una mà a cada galta et tenia tan dolçament la cara tan a prop, tot es va posar en ordre i a funcionar tal com ben ordenadament creixen les branques i les fulles d'un pollancre, com tan ben ordenats caminen els estels pel cel. Molt bonic, està molt bé, però... Van ordenats els estels pel cel. I ara anem al llibre que ve, que es diu La policia irà de bòlit. Poemes i notes disperses escrits a l'any 18 i 19 dintre de la ona expansiva de l'1 a 0. I aquí hi ha de tots els temes també. Ara me'n sortiré una de... Mils i milions de cançons i de poemes dient i cantant de l'amor, i encara no n'he trobat cap que ho digui, això que ens passa. Deu ser nou. Eh? Potser l'he dit, no ho sé, un dia. Aquí... jugant amb la paraula esdrúixola, sóc una màquina. Sóc una màquina, menjo partícules, tinc moltes ànimes, surto en pel·lícules, carburo amb llàgrimes. Sóc una màquina, bec la penúltima, em poso en òrbita, m'hi poso música i em faig la crònica.
Sóc una màquina que amb una làmpara desperto anècdotes perquè se sàpiguen d'època en època. Sóc una màquina, curo les víctimes de la paràlisi, de les pors íntimes, de l'autoanàlisi. Sóc una màquina, moc les quadrícules, moc els quilòmetres, moc les mandíbules, calmo les còleres. Sóc una màquina, domino el dòmino i les metàfores i munto números amb dones bàrbares. Sóc una màquina, la rosa trèmola, erràtica i mústiga de glòria incèrtula me la rebúfiga. Sóc una màquina física i mímica. Sóc de ceràmica d'aquella mítica. Vaig sense mànigues. Les campanes de Cervera, que és un poble que és una ciutat. Una ciutat que és un poble, no sé. Això era amb el músic Feliu Gasull, que volia fer una peça que li havien encarregat de... que havia de cantar una coral a la Cervera, al peu de l'església i amb acompanyament de les campanes. I ella havia d'escriure d'això i llavors vam anar un dia, ell i jo, a Cervera, a pujar al campanar i a mirar a quin to estaven les campanes i una senyora ens va dir que li fèiem a l'esquena que si volíem nosaltres tocar morts i... sí, però què he de fer? I ella tenia indicant, estira aquesta corda i vinga, 9 vegades, ja, va, i així. Però li vaig fer un poema tonto, però amb la música, tema suat, diguem, però la meva versió. Les campanes de Cervera. A la una, mitja engruna. A les dues, les arrugues. A les tres, fum, fum espès. A les quatre, mal teatre. A les cinc, veig i no tinc. A les sis, un fregadís. A les set, el bastó dret. A les vuit, l'assumpte cuit. A les nou, s'escapa el bou. A les 10, tot Cristo geu, a les 11, el cel s'enfonsa, i a les 12, em peta el pit i se m'esbotza. Amb aquest tema de l'1-0. Feu fàstic, farsants, falsos, fariseus, fa feliç fer fàstic, fora, fora, fures, fingint fes, farts, famèlics, fòtils, fosos, ferralla florida, figaflors, finits, fràgils, flaumosos, fètids, fintaires, fulls, fracassadors, fofos, fugiu, fugiu, finiquitats, finalitzats, fireta, finolis femtosos, fitxats, filferrosos, folloners, firaires fútils, fòtils falcats, falaciosos, fallons, fora minífers fimòtics, furibuns frustrats, folls, fantasmes fanatitzats, fraus funeraris, funestos, feixistes, fats. Intel·ligència límit. Ja l'he dit a vegades. Jo sóc d'intel·ligència límit. Per dalt, límit amb la ignorància. Per sota, amb l'estupidesa. Per darrere, amb el no res. I per davant, amb tot. D'aquest costat, me la limiten les quatre idees meves fixes. I del costat d'aquí, límit amb tu. Aniré per aquí, a veure què. Abans ha sortit el poeta Rimbaud, que la seva frase més famosa és «Jo és un altre». Alto. I aquí tinc un poema que és un diàleg que diu «Jo és un altre». Qui ho diu? Aquí jo vaig fer una vegada que tornava de Tarragona a Barcelona amb cotxe, vaig veure allà, una mica més enllà, una casa molt elegant i molt guapa, i el següent sortida vaig sortir de la carretera i vaig estar fent voltes i no hi havia manera, i vaig fer un poema que ara em sembla que sigui un símbol del moviment d'independència de Catalunya, però no, era real, era una casa que no hi havia manera d'arribar-hi. Des del camí es veia dalt la casa i havent pujat, la casa allà no hi és. I diu així,
havíem fet moltes i moltes voltes fins a trobar finalment el camí, i tot només per veure que no ens porta el camí enlloc. Que estrany que vagi així. Si havíem vist la casa aquí a la vora, blanques parets i els porxos tan bonics, i ara el camí que hi porta no ens hi acosta. Deixem-ho estar. Fem com si no existís. Que sigui un món completament a fora del nostre anar tirant, món nostre endins. Però sabem que hem vist ràfecs i portes i un vell teulat i un casal molt lluït amb arbres verds i un cel de voler ploure i un caminal que no ens hi vol venir. És una cosa que no sé si és més dubtosa o què, que és una nota filològica sobre el sentit propi. Actualment hi ha molta guerra amb el sentit propi, i si s'eliminen els sentits figurats, l'idioma se'n va a la merda tot ell. O sigui, quan algú et digui vés a fer el llit, vas a tallar llenya i a fer un llit. No? O sigui, no. Tots els sentits pràcticament de la vida pràctica són sentits figurats. I pràcticament no hi ha... Hi ha molt pocs acudits que no siguin insultants per algú. Hi havia un home que deia... Sí que n'hi ha un que va per tothom. Diu, com faries riure Déu? Diu, explicant-li els meus plans. Aquest sí, s'aplica a tothom. Doncs bé, jo tinc aquí una nota sobre el sentit propi que diu... L'insult de fill de puta no dispara contra la molt teva estimada mare. El fet de fer de puta no és cap tara. El que l'insult diu netament i clara és que un covard que no dona la cara després d'haver sucat és el teu pare. Diu que es posen en dubte tots i totes les valors i els valors. Doncs si existeix una cosa més guapa que l'amor, hi anirem junts i agafats de la mà. Què més? Bé, queda la carpeta. El bis. El maig de l'any 22, que era l'any passat, si no m'equivoco, li vaig fer un poema enlluernat amb l'amic Llull Riba i la seva amiga Diana, que es diu Ei, tu, vosaltres. Jo, al principi d'escriure en vers, havia fet un poema de la societat actual, però bé, era l'any 79 o jo què sé, o així, en la nit artificial, tot sota aquesta... Però clar, avui en dia està en dubte aquesta llum elèctrica. A veure, potser un dia d'aquests peta tot i ens quedem... Ei, tu, vosaltres, sonet, encendreu focs, que haurà tornat la nit. Haurà tornat la nit que era amagada i li fareu cançons de flamarada contra el neguit, enceses de neguit. La nit que era amagada sota el llit, sota mateix de la vostra abraçada folla d'amor, n'haurà sortit follada a cobrir-ho tot amb el seu cobrellit. Però encenent focs per espantar la por, i improvisant cançons en la foscúria, dant-vos la mà amb la calma de la fúria, l'atreviment de la vostra claror aguantarà la infinitud nocturna i, si es fa clar, serà amb la vostra espurna.
D'aquests sonets en tinc una altra que tinc ganes de dir, després una cançó més i plego, que la cançó és aquesta, no la perdrem. Sí. I el sonet és del tema del parlar en femení i el parlar en masculí. I sé que el tinc, però no sé on. Diu, ara ho diré tot en femení. Diu, tot, tot, tot? Ens vaig trobant tots, menys aquest, eh? Jo també té tela. Ja van, no sé quants cops. No hi és. No hi és. Ah, sí. L'últim. Aquest és un que es diu De generis in genere, com si fos en llatí, dels gèneres en general. I és una cosa que podria passar avui, però aquí l'exemple que dono jo aquí és de la meva infància. És un sonet en forma de sonet clàssic. Clàssic, o sigui, el primer quartet et situa en el lloc, i el segon t'acaba de centrar, i en el tercer, en el primer tercet comença l'acció i al final la conclusió. Tot com Déu mana segons la retòrica. De generis in genere. Quan jo tot just sóc un dels patufets, al petit poble de l'Escala un dia, entro amb la mare a la carnisseria de Can Buac i admiro entre calfrets el carnisser que es mola uns ganivets i la mestressa plena d'energia, és una campana tota l'estona. És un deu segon mòbil més. Em trenca la... la cosa, sí. Pareu els mòbils. És cling. És tu. El meu no és. És tu. No, no, que això que ha dit ell... Continua o torno a començar? Torna a començar. Hem perdut el fil ja. Doncs vinga, jo també. Quan jo tot just sóc un dels patufets, al petit poble de l'Escala un dia, entro amb la mare a la carnisseria de Can Buac i admiro entre calfrets el carnisser que es mola uns ganivets i la mestressa plena d'energia que xerra i talla amb màxima mestria i va servint mitjanes i filets. I quan la mare té el que ha demanat, li diu la carnissera a la meva mare: "Què més te poso, fill? Res més per ara." I aquest vell mot de fill, no declinat, que li diu una dona a una altra dona, és tendre, és fi, és germania bona. He fet una cançó imitant l'estil dels trobadors del segle XII provençals i imitant també allò dels... Quan llegeixes el provençal és un idioma que sembla molt al català, però és diferent, i a sobre és antic. I llavors d'entrada et sembla que ho entens tot, després sembla que entenguis el to, però no saps ben bé què ha dit, i he volgut imitar tot això una mica. I seguint l'esquema de rimes i de tot, trobadoresc, diguem. Feta a la meva manera carinyosa i barruera, avui trec de la caldera una cançó de primera, llisa i fina i tan normal que fins al més animal podrà entendre què no cal. A l'hora que Déu reposa i l'espòs dorm amb l'esposa, sortir de sota la llosa i omplir de pètals de rosa untats de verí mortal els vidres de l'hospital dels malalts del cap, no cal. Dir-se amo de la partida amb mentides de mentida i amb condons tots d'una mida embotifarrar la vida és de burro, criminal i amarga, fer mal, fa mal, i viure amargat no cal. L'acabada productora
gastant aires de senyora quan només és seguidora del pastor barra pastora i es deixa dur pel ronçal a la gràcia sense sal, doncs també, tampoc, no cal. Tornar-se novaiorquesos, comptadosos quan són tresos, amputar la mà als sotmesos, disfressar-se de pagesos i acordonar bé el Raval per muntar-hi un festival obligatori, no cal. I a les planyívoles runes on alguns vivim, i algunes, que hi corrin uns malallunes que ens afanyen les engrunes, cèntim a cèntim, no val. I no em digueu que és igual, perquè no, no val, no cal. Que ho sàpiga aquell del qual explicar res més no cal. Cantes una cançoneta, Joan? Ara ja després de tot això m'he anat molt avall, eh? És que va, sí, una. Va. Us ve de cara que toqui una cançó després de tot això? Sí, sí, sí. Home, sí. Sí. Fas el postre. El curiós és que ell és el Casasses, ah, sí, i jo sóc el Casas. Sí, sí. És que no cal dir res més, oi? No, no cal. Casas, dius tu? Sí. Què més? Joan Vallès Casas. Ah, Casas és el segon. És el segon, sí. Però què era el primer? Ah, és un lío. Bueno, és un lío. És un lío. Jo és Casas Figueres, també és... és un lío. Casa i camp, o sigui, Vallès Casas també és sí, camp i poble. Bueno, o sigui, sí. Però ha sigut un plaer conèixer-te, de veritat, t'ho dic, eh? Sí, he rigut molt, però des que l'he conegut... Ai. T'has passat a tot l'ambient. Juli, em vols ajudar? Et ve de cara? Sí? Bueno, jo vaig fer un treballet que es diu Aquí ara i vam fer una cançó que crec que ens ho podem permetre, eh? T'has preparat, Juli? Això diu. I deixo enrere la gustera d'enganxar-me amb els llençols. I quan els veus a terra organitzo la meva sol. Després del cafè... Cigarro, cagarro. Ja tinc fe, ja em pentino i al carrer també acompanyant la mana de la dansa. I sempre ben harmonitzada. El carrer està ple de peus i cervells. Traça el camí indiferent, siguem-ne ben conscients. Si et dos enganxes, hi ha la trampa. Si a la vida li ensenyes la cara bona que tens, serà millor. Serà millor. Hola. Faig l'última? No, sí. Fem una tu, una jo. Ah, vale, perfecte, sembla, genial. Eh? Així queda més. Genial. Jo també m'aixeco. Ho he pres del Casasses, això de buscar els poemes així, i que no els trobes? Us ho juro que ho he pres d'ell. Sí. No els trio mai, faig com ell, que porta 1.000 punts, però després en tries un altre, no? Però és que... L'espai buit aquest entre els poemes va bé, perquè sí, si no s'enganxen, ens empasten sí, tots. I tant, i tant que sí. Bueno, us llegiré aquest. Bueno, Lola. Bueno. Ah, sí. És que hi vam anar a una classe lingüística, oi? I el bueno, i el bueno. No vau venir a la biblioteca ahir, eh? Si no vas venir ahir, no pots viure. Nua. Quan quedava nua, perdia els parracs. Ulls i orelles miren o escolten, em despullen els sentits.
Esperit sense defensa, mort sense disfressa, viure sense engany, el port embarrancat. Nua, prejudicis oblidats, s'alibera amb crit, s'esquerda la veu, s'escola el crit dins meu. Escambo plaers, clamo emocions, nua, sota el vostre judici, pensament obert, paraula donada, es despullen els desitjos, les emocions, queda l'espera. En català es diu Beno. Beno, es diu? No, Venus. Bueno, Beno. Beno, sí. I encara hi ha gent que diu Menu. Menu. Sí, això és veritat, eh? Perquè nosaltres poder també ho dèiem aquí, Pierre Menu, no? Quan érem més petits. Sí. Eh que sí? Sí. Eh que sí? Menu. Poli. Sí? Vinga, som-hi, Enric, eh? Me tens molt engrescat, eh? En sèrio. Podem tocar les 12. Sí. Ah, de vegades sóc conscient que m'encén com el foc o la brasa. De vegades no em sé trobar, de vegades no em vull trobar. De vegades bufa el vent i en les fulles ja escriu paraules que pobres són els diners quan has perdut tota esperança. De vegades no sé escoltar, de vegades xerro massa, de vegades el silenci m'acompanya. I fins que surt el sol, un altre tomb m'ha fet la terra, jo encara hi sóc. A sota la tormenta, aprenent que no hi ha força més potenta que l'amor. Que no hi ha força més potenta. De vegades sóc de gel, naufragant l'esperança de que torni a bufar el vent i porti les paraules, que aquest món sigui més conscient. Que tu ets el teu Déu, ets l'únic hereu del llegat dels llamps que venen directes del cel. Que tu ets el teu Déu, ets l'únic hereu del llegat dels llamps que venen directes del cel. De vegades no sé escoltar, de vegades xerro massa, de vegades el silenci m'acompanya. I fins que surt el sol, un altre tomb m'ha fet la terra, jo encara hi sóc. A sota la tormenta, aprenent que no hi ha força més potenta que l'amor. Que no hi ha força més potenta i que l'amor, i que l'amor, i que l'amor. Coses que no volem dir mai. No t'estimo. I per això callo i et cedeixo. És veritat que em disgustes. Per això refuso la teva companyia i el teu contacte. Canvio de vorera, quan et veig venir, quan vols intervenir t'acostes, parlo d'un altre tema. Intento oblidar-te en les meves oracions. M'oblido voluntàriament de tu en les meves llistes. No et desitjo res, perquè no et desitjo. Sóc cruel, despietada, ignorant, dolenta, frívola, estúpida, intransigent i antipàtica. Giro la cara a la sinceritat. L'entorn me n'ha ensenyat. M'agradaria parlar-te i demanar-te de fer camins diferents, de no creuar-nos mai, o de ser sincers en els nostres sentiments, potser recíprocs. Però he de fer aquest altre paper pel qual m'escarrasso. I sempre dins meu sento una veu petita. Formigueig i consciència és. M'agradaria més parlar-te i dir-te d'una vegada que tu no et sé estimar. Contesta'm, contesta'm.
Contesto. És que no he pensat a proposar-t'ho, però tu volia proposar que llegíssim un poema i ens contestéssim. No, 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 no. Sí, millor que l'obriu, sí, millor que l'obriu. Jo quan era adolescent hi va haver una suposada revolució que li deien, especialment a París, que li deien en maig del 68, que semblava l'hòstia, però al pas del temps aquells eslògans semblen anuncis de Benetton. O sigui, jo, la imaginació, el poder, massa imaginació, massa que en té d'imaginació el poder. No. Sigueu realistes, demaneu l'impossible. Què vols dir demaneu? No? La revolució és anar a demanar aquí, saps? I l'impossible què vols dir? Sembla un anunci també. Llavors hi ha un epitron que diu siguem realistes i se sobreentén, és impossible. Si en el blat de moro o maïs o moresc o dacsa o panís hi posa que és manipulat genèticament, és veritat. I si no ho posa, has de saber, també és veritat, que no hi diu res. Solució. No compris mai, però mai més, mai res, ni un ai. Per esbandir-nos el merder capitalista, el que hem de fer, per netejar, per escombrar, és no comprar. Res. No comprar. I aquesta, que és la meva definició, el poema es diu sense títol. No és que no tingui títol, es diu així. Ja veurem per què. El que em donava la gana a mi, el que em venia de gust, el que volia jo i que m'agradava, no sé per què ho dic en passat, potser perquè sembla una història que ha passat, una rondalla, però el que estava dient és que el que em dóna la gana i el que em ve de gust, el que vull jo i que m'agrada... T'hem de passar la vida buscant finals diferents de poemes. Clar, clar que sí. Ho dius pel meu, perquè he posat això. No, per teu i el meu i el seu. I el de tots, no? Bueno. Bueno. Va, tenim un altre, no? Un altre? Un altre? Aquell que canta una cançó. Bueno, va repetir i mira per què. No sé quina vols dir. Una llarga. No sé si no l'entenc. Aquí tinc unes coses picades d'un dia, amb el cuento de que sóc escriptor, per l'aniversari o per Nadal me regalen llibretes. Jo també, eh? I llavors en tinc una pila. I n'hi ha una de petita, molt bonica, però feia respecte, i un dia m'hi vaig posar, com si fos un diari, però és un microdiari, perquè cada dia les entrades són... micres. Mínimes. Per exemple, el 2 de març del 22, diu, el temps de quan les bèsties parlaven sembla que torna. El 6 de març del 22, en Pau ens ha deixat sols a la banda d'aquí, de la llum. Ha sigut l'aniversari. El 7 de març del 22, tinc una ressaca crònica. Mental o física. I un dia dur, el 14 de març del 22, diu, no tinc ganes ni de fumar. Seguia amb la ressaca. De fumar. O aquí aquesta filosòfica també té relació amb allò d'abans, el sentit propi i el sentit figurat. Pelar un all és molt diferent de pelar una mandarina. I aquesta, que sembla una filosofia presocràtica del temps d'Heràclit, tot així, o potser és sobre la situació social d'ara, que diu,
tot cau i el foc puja. Están jugando al escondite. Se te amagan. Aquí n'hi ha una mica bèstia que diu: tothom és heterosexual. No hi ha dues figues iguals. Saps com es deia aquella? El so de la donzella de la costa. Ah, sí. M'he assegut... Això és un començament d'un poema del Rimbaud, però ha continuat a la meva manera. Ja me'n recordo, també. M'he assegut la bellesa a la falda i s'ha enfonsat la cadira. Que és l'última d'aquí. El 3 de gener de l'any 22. Merda, no fa fred. Millor no ho feia. Tres coses que em fixo de gramàtica. La narradora o locutora de televisió catalana diu que l'equip femení de futbol de l'Atlètic Club de Bilbao hi ha una davantera molt murri. Jo em pensava que es deia Múrria, però... Es veu que es pot dir... Filosofia del tot a 100. A col·legi ens donen tanta feina que no tenim temps d'aprendre res. Brutal. I aquest és el típic tòpic, l'1 de desembre de l'any 21, riure de les penes i plorar d'alegria. Aquí hi ha un punt que m'agafa un dolor bastant fort, el turmell, el taló d'aquí a l'esquerra. Si el país no es fa independent, el món hi sortirà perdent. El 13 de juny de l'any 22 vaig escriure aquesta memalada. Ja torna a venir el 14 de juny un altre cop. No, no me la sé i no la tinc. No està aquí el mòbil? No, el mòbil em fa mal de cap, no. Ah, no la tinc, potser sí, espera. Va, la carpeta. Collons, quants actes que tens. Ah, el plan B. Bueno, ara l'última. Va, en sèrio. No. Sí. Va amb una cita d'un poeta més gran que jo, que es va morir fa pocs anys, Jaume Cisterna. Jaume Cisterna era un personatge molt especial, anava molt per l'Ateneu barcelonès, també. L'última cosa que li vaig sentir dir en vida, estava en una tertúlia amb altres homes grans, i deia: jo sempre he sigut rebel. Revolucionari, no. I aquí hi ha una cita d'ell que diu: la fe mou núvols. Jaume Cisterna. I va al so de la donzella de costa, que és aquella cançó que diu... a la vora de la mar. Si algú em pot donar el to, sisplau. Doncs jo li he fet una versió que va amb aquesta música. Tot ve de culpa dels... quan devia tenir 13 o 14 anys, no sé. Un estiu durant les vacances em van fotre a treballar amb un mecànic. Sí, va, així prendré...
i vaig fer de mecànic durant poc temps. Estirat sota els motors, d'esquena a terra, d'esquena a terra, vaig guanyar la meva primera pesseta, mera pesseta, un estiu en un taller, mirant d'aprendre, mirant d'aprendre, on cau el carburador, i d'altres perles, i d'altres perles. I un dia un home, un client, ve i m'aconsella, ve i m'aconsella, fora la porta al carrer. Deixa la feina, deixa la feina, no llencis la joventut a la misèria, que hi quedes encadenat. I és una merda, i és una merda. No li vaig fer sí ni no, perquè un no pensa, perquè un no pensa. Però un dia, al cap d'un temps, coincidència, coincidència, un altre home, un conegut de la mestressa, un planxista mig veí, va i m'interpel·la, que no et convé treballar, que són cadenes, que són cadenes, si te'n pots escapolir, deixa la feina, deixa la feina. I amb això, doncs, ja eren dos. I aquell divendres, vaig cobrar l'últim meu sou, ja-ho a reveure, ja-ho a reveure. D'ençà d'aquell dia mai, ni per sorpresa, ni per sorpresa, no he tingut un treball fix. Faig el que em sembla, faig el que em sembla, i el que em sembla que haig de fer. I si ho vols sebre, i si ho vols sebre, viure sense treballar, vol molta feina, vol molta feina. Els dos consellers no els he tornats a veure, tornats a veure, i no recordo ni quina cara feien, quina cara feien. Aquí els dono grans mercès, d'aquella empenta, d'aquella empenta. Dius que el proper dia 5 d'abril està als Hostalets. De Pierola. Estarà el 5 d'abril? Sí. Diumenge. Sí. Diumenge aquest, que diumenge no l'altre.